Són els Pastorets de Folch i Torres, però el guió ha patit algunes modificacions per fer-los vigents i possiblement més atractius. Per això, fins i tot, li han canviat el títol. A Torelló és la gran aventura d'en Lluquet i en Rovelló. Guillem Rico i Jordi Pla interpreten els intrèpids pastors, del vestuari dels quals només en queda la barretina. El vestuari dels dimonis tampoc passa desapercebut. Satanàs, interpretat per Marc Casanova, és tot un senyor del color vermell i sense cua. I no menys exuberant és Llucifer, interpretat per Andrea Alfredo. La lluita entre el cel i l'infern porta escenes com aquesta de Satanàs amb Sant Miquel al mig de la platea. La representació també compta amb música en directe a les entranyes de l'infern o durant la celebració de l'enllaç entre Josep i Maria. Això no canvia. Un dels moments més esperats són les corrandes, amb missatges cap a l'Ajuntament per la crisi de l'oci nocturn o el canvi de sentit d'alguns carrers cèntrics, però també pel resultat de les eleccions del 21 de desembre. Al final, dues hores de divertiment i espectacle compensades pels llargs aplaudiments. La gran aventura de Lluquet i en Rovelló es tornarà a representar l'1 de gener. Abans, el dijous 28 i el dissabte 30, s'interpretarà la versió més estripada, l'XXL, una iniciativa pensada inicialment per fer-la pels Sants Innocents.